pujarà arriba la bola enrere. Ataca en Oli Igualada i espera. Doncs que en Marc Palau es troba de baixa per, doncs... Mira, ara, potser... ara compta el gol de l'Igualada. Marca l'Igualada. Vale. Haurem de veure què passa amb aquest tram final. Mentrestant, aquí està atacant el Manlleu, que l'ha pencat i el gol. Gol, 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 gol. Marca Pol Franci, l'ha penjat d'aquestes centrades de Manlleu. I ara, doncs, tot bastant igualat sobre la pista. Quan intenta llançament i el gol. Gol de David Navarro. Llançament de falta. No l'aconsegueix, li està faltant una miqueta de... potser d'encer, atenció ara. Compte, sí, qui va Bernat Gestel contra el món, el llançament i el gol. Gol, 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 gol de Bernat Gestel. La maledicció del periodista, la maledicció del comentarista que diu que no... Acció pels esquerrans una mica, no? Sembla que puguin ser més tècnics, però tècnicament és molt bo, però té un xut molt sec i molt fort. Compte de nou, gol, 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 gol. I posa per davant l'Igualada. M'atreveixo a dir-ho. Era un jugador molt, molt eficaç a les faltes directes. Ara compta, doncs mira, abans del quart. Quina jugada entre Tet i Vives. Bernat Gesta i marca, no? Doncs mira, la tindrà Gerard Riba, no t'has equivocat. Amaga encara Xevi Arcas, li atura Arcas. Problemes a l'Igualada perquè l'Igualada està defensant i atacant molt, molt còmode. I ara nova pèrdua, se l'endú encara, intenta llançar i el gol, el tercer de Bernat Gesta, ho deia, està amb confiança plena, aquí ha recuperat, ha encarat, ha aixecat i ha acabat superant amb en Xevi Arcas, Igualada 5, Manlleu 2.